El BBVA ajornarà les comunicacions per desnonament a les famílies més vulnerables. És un dels principals acords al qual s'ha compromès el banc després de la reunió mantinguda avui amb la plataforma d'afectats per la hipoteca i l'Ajuntament. El consistori valora molt positivament la trobada, però critica la Generalitat per no haver-lo informat del conveni amb el BBVA, a través del qual l'entitat cedirà 1.800 pisos al govern català per a lloguer social. D'aquests, 300 estan situats a Terrassa. Hola, què tal? Molt bona nit. Parlarem i veurem com s'ha desenvolupat aquesta reunió, però també parlarem de la que s'ha fet aquest matí per part de la comissió que porta, la comissió de seguiment del projecte Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans. Un projecte que va sorgir de l'Organització Mundial de la Salut i que busca millorar les condicions de vida de la gent gran perquè tinguin un envelliment actiu i de qualitat. Terrassa ja ha començat a implementar moltes mesures en aquest sentit i en els propers dos anys n'aplicarà més. Us l'explicarem en uns moments. I en futbol, en esports, perdó, parlarem de futbol, concretament del Terrassa, que torna els entrenaments el dilluns 18 de juliol amb un objectiu molt clar, pujar a segona divisió B. El Club Agarén ha planificat una pretemporada exigent, on ha tancat partits amb equips de superior categoria, com ara el Cornellà, el Prat o l'Hospitalet. I veurem com ha estat la darrera nit de Festa Major. El Castell de Focs, les Havaneres i el Ron Cremat tanquen la Festa Gran d'aquest 2016. La cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat un any més el punt de trobada de l'espectacle dels Focs d'Artifici i la plaça Lluís Companys de les Havaneres i el Ron Cremat. Reunió a tres bandes entre l'Ajuntament, la PAC, la Plataforma Afectats per la Hipoteca, i el BBVA. Una trobada on l'entitat bancària s'ha compromès a ajornar els desnonaments a famílies vulnerables. Aquest compromís ha estat valorat per l'Ajuntament molt positivament. En general, tota la reunió i la trobada ha estat valorada de forma molt positiva, però l'Ajuntament ha criticat que la Generalitat no l'hagués informat de la cessió de 1.800 pisos que ha fet a l'entitat bancària. Valoració molt positiva pels compromisos adquirits en la reunió a tres bandes entre l'Ajuntament, la PA i el BBVA, però crítica amb la manera de fer de la Generalitat. La trobada mantinguda aquest dijous ha servit per aconseguir el compromís del banc d'ajornar les comunicacions per desnonament a aquelles famílies més vulnerables. Responsables municipals faran un llistat en el que es detallaran els casos i els demanen que posposin els expedients un any. Nosaltres donarem un llistat de famílies que estan sent desnonades cada mes o cada dos mesos, les mateixes, que assenyalant un desnonament, la família ve corrents o a la PA o a nosaltres, aturem el desnonament i després el jutjat dona una altra data d'aquí un mes o dos mesos. Nosaltres els hem dit que d'aquestes exigim que s'aturin i que no assenyalin fins que no es comprovi que aquestes persones tenen una intenció de ser o regularitzades o que no seran expulsades. Des del consistori entenen que és el més lògic, tenint en compte que la Generalitat acaba de tancar un acord amb l'entitat perquè cedeixi habitatge social. Amb tot, des de l'Ajuntament critiquen que no se'ls hagi avisat prèviament i que hagin hagut d'assabentar-se'n per tercers que el BBVA destinarà 300 pisos de lloguer social a Terrassa. L'Ajuntament creu que són insuficients. Volem estar en la comissió de seguiment, sí o sí, d'aquests pisos que el BBVA cedeix a la Generalitat perquè arribin a Terrassa. Penseu que és una trajectòria una mica llarga quan en definitiva els problemes els tenim aquí, a la ciutat. No se hace una reunión previa con nosotros para establecer un protocolo cuando creemos que siendo la administración local somos los que conocemos los perfiles y las familias, ¿no? Y creo que tendríamos que haber establecido entre todos, contando con el Ayuntamiento y los servicios sociales, pues ese protocolo. Tenemos que buscar la fórmula para tratar cada familia, cada caso y cada piso de una forma especial. No podemos aquí tener una forma de trabajar genérica porque cada realidad es diferente. Des de Terrassa reclamen al BBVA que els pisos cedits compleixin les condicions d'habitabilitat i que els facilitin les adreces de cadascun d'aquests immobles per evitar iniciar expedients de multa per estar buits durant més de dos anys. Des del consistori insisteixen que les sensacions són bones, però que ara cal esperar per comprovar si es compleixen els compromisos.
Terrassa vol convertir-se en una ciutat amiga de les persones grans. L'Ajuntament desitja entrar en aquest projecte i aquesta distinció que fa l'Organització Mundial de la Salut. Per això, des del 2014 fins al 2018, ha estat implementant algunes mesures per afavorir l'envelliment actiu. Aquest matí, la comissió de seguiment d'aquest projecte s'ha reunit per fer balanç d'aquestes actuacions i per incorporar dues noves mesures. El Pla d'Acció Terrassa, ciutat amiga de les persones grans, arriba al seu equador amb la majoria de les seves 52 accions ja implementades. El projecte està impulsat per l'Organització Mundial de la Salut per promocionar polítiques d'envelliment actiu. A la ciutat es va aprovar el 2014 al ple municipal, va començar a caminar al setembre de 2015 i acabarà el 2018. Serà llavors quan l'OMS comprovarà si les mesures s'han aplicat i acreditarà Terrassa com a ciutat amiga de les persones grans. Aquest dijous al matí, la comissió de seguiment del pla s'ha reunit amb la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera, per fer balanç de les actuacions. El que s'ha pogut comprovar al llarg d'aquest temps, d'aquest any, és que tenim una societat, uns avis que són extremadament actius, que volen participar de la ciutat i que amb les seves aportacions fan que tant el programa en si, que és la ciutat amiga de les persones, com les accions que puguin fer dins de la ciutat, podem garantir que tindrem un envelliment actiu, molt actiu, ens faran treballar. Des de l'Ajuntament valoren molt positivament accions com el Jardí de Contes de la Biblioteca del Districte 2, la participació de la gent gran a la Fira Modernista i el servei que es dona des de l'Oficina de Pobresa Energètica. A més, s'han incorporat dues novetats al document per millorar la sensibilització ciutadana. La primera és l'elaboració d'una guia adreçada a comerços perquè rebin assessorament sobre el tracte personal a persones grans. La segona implica els joves de la ciutat. Alumnes de secundària participaran al concurs Instagram a través de frases il·lustrades amb fotografies. L'objectiu és que els adolescents es sensibilitzin amb els problemes i dificultats dels seus avis i, per tant, de la gent gran en general. La Comissió Informativa de les Societats Municipals s'ha reunit aquest matí a Temesa, l'empresa mixta que gestiona la xarxa d'autobusos urbans. El gerent de Temesa, Guillermo Rius, ha acompanyat els regidors per les instal·lacions de Temesa, que està participada en un 80% per Avanza. En el torn de pregunta, Rius ha explicat que l'entrada en servei de les estacions de ferrocarrils ha afectat menys de l'esperat la quantitat de viatgers que van en bus i que a la tardor es podrà avaluar l'impacte que ha tingut en la xarxa. Aquesta xarxa es renovarà properament amb 15 nous autobusos, 6 d'ells híbrids. El límit de presentació d'ofertes per al concurs s'acaba el 19 de juliol. El Centre Tecnològic Leitat i l'empresa Idulleida han desenvolupat una nova tecnologia que millora la qualitat de sucs, purés i marmelades, fent el procés més sostenible. Amb aquest nou mètode, l'osmosi directa, es diu, es pot obtenir aliments concentrats. L'aliment manté totes les propietats i, a més, es redueix el consum elèctric. La indústria alimentària elabora purés, sucs i melmelades bàsicament mitjançant processos tèrmics d'evaporació. Les evaporacions consumeixen molta energia i afecten negativament les propietats dels aliments. L'empresa Indulleida i el Centre Tecnològic Leitat treballen des de fa un any i mig en un nou procés d'osmosi directa, osmodir, que permet obtenir concentrats de fruites o verdures amb totes les propietats organolèptiques, és a dir, conservant el gust i l'olor natural i reduint dràsticament el consum energètic. El que nosaltres pretenem fer en aquest projecte, el que hem fet, és concentrar-los via un procés de membranes. I no un procés convencional, sinó un procés innovador que el que permet és consumir molta menys energia que els processos convencionals d'evaporació i mantenir les propietats organolèptiques dels aliments. Per aconseguir-ho, han elaborat un circuit de membranes de materials polimèrics. Amb l'ajut de bombes, l'aliment per una banda i la solució extractora a base de concentrat de poma per l'altra van passant pel filtre. Al final, l'aliment és encara més concentrat perquè la solució li ha extret tota l'aigua. L'aliment més concentrat és la base de molts productes i es pot transportar de forma més eficient. I el concentrat de poma diluït amb més aigua s'utilitza també en la
indústria de l'alimentació, l'EF Ingenieros i l'EITAT iniciaran ara un projecte amb fons europeus per construir la maquinària necessària per portar aquest procés a la indústria. Calculen que en 3 o 4 anys aquesta nova tecnologia podria estar operativa i proporcionarà als consumidors aliments de major qualitat obtinguts amb processos mediambientals més sostenibles. Si no es pot aprofitar, pot ser que... Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Comencem els esports amb futbol. El Cornellà, el Prat i l'Hospitalet seran els rivals de pretemporada del Terrassa. El club agarenc tornarà als entrenaments el dilluns 18 de juliol amb l'objectiu de pujar a segona divisió B. Per aquesta raó s'ha planificat una pretemporada molt exigent amb aquests equips que són de categoria superior. El Terrassa Futbol Club tornarà als entrenaments el dilluns 18 de juliol amb un objectiu molt clar, pujar a segona divisió B. Per aquesta raó, el club agarenc ha planificat una pretemporada exigent on ha tancat partits amb equips de superior categoria. El primer d'ells serà la Unió Esportiva Cornellà el dimecres 27 de juliol al nou municipal de Cornellà. Quatre dies després, el diumenge 31, els de Toni Rodríguez afrontaran el primer partit de la Copa Catalunya contra el Sant Feliuenc. El 3 d'agost rebran la visita del Prat, actual equip de segona B, que podria ser també el Ciutat de Terrassa, torneig amistós que ha recuperat la junta directiva si els agarencs no passen ronda la Copa. Si el Terrassa sí es classifica per la segona eliminatòria, el Ciutat de Terrassa jugaria el 7 d'agost contra Gavà o Espanyol B, tots dos equips de segona B. Un dia abans, el dissabte 6, rebrà el Sant Boià de la Primera Catalana, sempre i quan no hi hagi partit de Copa el dia després. El dimecres 10 d'agost, el Terrassa visitarà la feixa llarga de l'Hospitalet de segona B per jugar el penúltim amistós. Els de Rodríguez acabaran la pretemporada rebent el 14 d'agost el Ripollet de la Primera Catalana. Un dia abans, però, el dissabte 13, podrien afrontar un nou partit si s'han classificat per la tercera ronda de la Copa Catalunya. El diumenge 21 arrencarà la Lliga. Parlem ara d'hoquei herba. El derbi entre el Club Egara i el Club Deportiu Terrassa serà el plat fort de la primera jornada de la divisió d'honor d'hoquei herba. La Federació Espanyola ja ha donat a conèixer els calendaris. L'Atlètic començarà visitant el Júnior i en categoria femenina els partits són Atlètic Júnior, Club Deportiu Terrassa Complutense i Polo Club Egara. La Federació Espanyola d'Hoquei ha donat a conèixer els calendaris de la Divisió d'Honor per la pròxima temporada, tant en la categoria masculina com en la femenina. La Lliga arrencarà el 25 de setembre i finalitzarà el 30 d'abril en un format a doble volta entre els 10 equips participants. El partit més atractiu d'aquesta primera jornada serà el derbi entre el Club Egara i el Club Deportiu Terrassa al Pla del Bonaire, en el retorn del conjunt de les Pedritxes a la màxima categoria. L'Atlètic, per la seva banda, tindrà un desplaçament sempre complicat a Sant Cugat contra el Júnior. El primer clàssic entre ratllats i groc i negres arribarà a la sisena jornada a Can Sales. A la darrera de la fase regular, el Club Deportiu Terrassa rebrà a l'SBB Complutense, el Club Egara, el Futbol Club Barcelona, mentre que l'Atlètic visitarà el Tenis de Santander. La competició femenina també tindrà tres representants terrassencs després de l'ascens de l'Atlètic. Precisament el conjunt d'Andreu Enric s'estrenarà a casa amb el Júnior. El Club Deportiu Terrassa ho farà amb el Complutense, mentre que l'Egara debutarà a Barcelona amb el Polo. A l'última jornada, tant groc i negres com vermelles acabaran també a casa davant del Jolaceta i de la Real Societat respectivament, mentre que l'Egara ho farà a Madrid amb el Complutense. La Lliga presentarà un petit canvi. Es manté el format de play-off entre els 8 primers i Final Four amb els vencedors dels quarts de final, però hi ha novetats respecte al descens. Només baixarà l'últim classificat, mentre que el penúltim jugarà una promoció amb el segon de la divisió d'honor B. A més, els partits tornaran a durar 70 minuts i no 60 com fins ara, amb 4 quarts de 17 minuts i mig cadascun.
El nadador d'aigües obertes del Club Natació Terrassa, Mario Guillem, va assolir una magnífica segona posició al Marnatón i Dreams de natació que va celebrar-se dissabte passat a Sant Feliu de Guíxols, sobre una longitud de 6 km i amb la participació d'uns 800 nadadors. El nadador garenc va aturar el crono en 1 hora 10 minuts 28 segons en una cursa que va dominar l'argentí Damián Blau, guanyador amb una marca d'1 hora 5 minuts 38 segons. Miquel Sunyer, del Polo, i Eduard Miralpeix, del Club Natació Barcelona, van completar el podi ex aequo, atès que ambdós van establir un registre d'1 hora 11 minuts 29 segons. La Copa Marnatón consta d'una prova més, que tindrà lloc a Cadaqués el 17 de setembre. Hores d'ara, Guillem encapçala la general amb un total de 2.733 punts. La Festa Major de Terrassa 2016 ja és història. Després de 6 dies d'activitats per a tots els gustos i totes les edats, la Festa Gran de la ciutat acomiadava la festa aquest dimecres a la nit amb el tradicional castell de focs, les habaneres i el ron cremat. Aquest dimecres a la nit, l'espectacle pirotècnic ha servit per posar el comiat de la Festa Major de Terrassa. A partir de 11:15 i durant un quart d'hora, el color i el soroll han protagonitzat el castell de focs davant una nombrosa presència de ciutadans que no s'han volgut perdre l'esdeveniment. En total s'han llançat poc més de 172 kg de material pirotècnic. La cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercet i de Josep Tarradellas ha estat un any més el punt de trobada de l'espectacle dels focs d'artifici, encarregats en aquesta ocasió a la pirotècnia Tomàs. L'any passat, el castell de focs de Festa Major es va haver de suspendre davant de l'alt risc d'incendi per les elevades temperatures. L'espectacle es va traslladar al setembre per coincidir amb els actes de traspàs de Ciutat Gegantera. Una vegada acabat el castell, s'ha seguit amb el protocol dels actes finals de la Festa Major, amb la cantada d'habaneres a la plaça Lluís Companys, a càrrec del grup Habaneres Vallparadís. La música i les cançons d'habaneres han servit de fons perquè els membres de la corporació municipal hagin servit també el tradicional rom cremat a tots aquells ciutadans que ho han demanat. Al mateix temps, i a la plaça Ricard Camí, es feia una ballada de sardanes amb la Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Tot plegat per acomiadar la Festa Major de Terrassa després de 6 dies carregats d'activitats de tota mena i per a tots els gustos. I abans de posar el punt final a la Festa Major amb els castells de focs i les habaneres, la plaça Vella ha acollit aquest dimecres a la tarda el també tradicional acte del Treurevall. Desenes de ciutadans de totes les edats, petits i grans, s'hi han apropat per aprendre a ballar danses tradicionals com el ball de plaça o l'estapera. També s'han pogut escoltar i ballar valsos, polques, masurques i altres danses del món. La música ha anat a càrrec del grup Se'n Fa Una. I com eren les festes majors de Terrassa de fa 80 anys? Doncs s'han pogut veure a l'Aula Magna del Centre Cultural aquest dimecres a la tarda, on s'ha projectat 5 curtmetratges d'Agustí Fabra corresponents a les festes majors de Terrassa dels anys 1933, 1934 i 1958. L'activitat estava marcada en la Festa Major d'aquest any i ha estat organitzada per l'Associació de Col·leccionistes. El cineasta amateur terrassenc Agustí Fabra i Bofill, mort el 1972, ens va deixar un valuós testimoni de la cultura popular del seu temps, com ho demostren en aquestes filmacions. La sessió va incloure un primer bloc de 4 films, tots rodats a 1933. Són Festa dels Tres Tombs, La comparsa d'en Serrallonga, El ball de gitanes del Vallès i El ball de bastons. Aquests films pertanyen a la sèrie Folklore. Posteriorment es van projectar La processó de les relíquies, rodada el diumenge de Festa Major de 1958 i en color. Doncs amb aquestes imatges antigues ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies per acompanyar-nos i ens tornem a veure demà. Bona nit.